plens de poder sortir, de poder començar ja amb aquest Oncobike. Si us sembla, farem un minut de silenci en memòria de l'Eloi Puig. Acaba d'arrencar la 8a edició d'aquesta Oncobike, superbé, tothom molt content. Penseu que igual que l'any passat hem passat dels 100 equips, 105, però una dada important i significativa és que, siguent els mateixos equips, hem recollit més diners de donatius, per tant la gent és solidària a tope. Hem recollit 74.000 euros que serviran perquè la Fundació Oncolliga puguem continuar donant aquests serveis que acompanyen la gent que ho necessita passant per un procés oncològic o la seva família. Estem molt contents d'un any més que l'Oncolliga confia en nosaltres, el Club Ciclista Sant Gregori, per col·laborar en l'esdeveniment de l'Oncobike 2024. Ens encarreguem de la part de seguretat i salut per fer la coordinació de les ambulàncies, que si algú pren mal puguin ajudar-lo el més ràpidament possible. Evidentment estem molt contents perquè tenim un voluntariat que és meravellós. Els tenim per tot arreu, esperant que arribin els biciclistes, els bikers, que en diuen, i aleshores hi ha molta il·lusió i esperant-los amb ganes de poder-los ajudar i servir. En total jo diria que tenim aquest any uns 150 voluntaris escampats a tots els diferents avituallaments. I molta gent, el que és divertit i curiós és que molta gent diu què tinc que fer per poder anar de voluntari? És a dir, que en tenen ganes de venir, d'ajudar-nos. I no només amb aquest Oncobike, sinó que en totes les oncos que fem. I cada vegada en tenim més i més i això per l'Oncolliga és un actiu molt i molt important. Cursa que s'ha de fer, així que us convidem a tots a participar, a col·laborar, a recaudar diners per les pròximes edicions i que sapigueu que el recorregut és un recorregut molt top. Ara portàvem 3 anys fent la curta, havíem fet la llarga i hem repetit a fer la llarga. I espectacular, terreny espectacular. Un 10 sempre. Sempre l'Onco un 10 de cursa, de corriols, avituallaments, tot un 10. Per nosaltres el màxim objectiu és aportar quants més diners possibles per poder ajudar a la gent, familiars, i per nosaltres no busquem cap tipus de resultat. Vull dir, és solidaritat pura i dura i gaudir de l'entorn que teniu en aquests paratges. La nostra història amb l'Eloi va començar fa uns 8 anys i des de llavors cada Oncobike, cada Oncotrail, cada repte que hem fet ens ha acompanyat a la nostra pell i des de fa un any també amb aquest nino perquè és el lleó, és el rei de la selva i representa tota la força que ell posava a la lluita contra el càncer. Malauradament l'Eloi ahir ens va deixar, però nosaltres hem volgut continuar dedicant aquest Oncobike i continuem dedicant tots els reptes i Oncobikes perquè l'Eloi sempre estarà amb nosaltres, perquè l'Eloi, com sempre dèiem, l'Eloi és el nostre heroi.